Començo la jornada a les 3 del matí per fer el pa i les diferents pastes fins aproximadament a les 9. De cada casa visquien de l'horta. N'hi havia més de 200 que anaven a fer mercat a Figueres. Això ho carregaré primer perquè si carrego les caixes grosses... Tot ho fem artesanalment, amb matèries primes de qualitat i amb molt de carinyo. El poble de Vilabertran està molt ben situat. 4 passos de Figueres, carretera de Llançà, per anar a França, per anar a Barcelona. I molt planer. I molt planer, molt ben situat. Des d'aquí, al punt més alt de la Torre d'en Reig, crec que és un lloc adequat per poder contemplar del monestir i poble de Vilabertran. La importància de Vilabertran, una concentració i cruïlla de vies. S'ajuntaven els camins, proveïen d'aigua, en reposaven i marxaven. Tot això era aigua. Aquí mateix, aquesta zona d'aquí. Jo tinc un escrit antic que parla de la zona de l'Aigüeta. D'aigua. A aquest temps ningú volia això, perquè no s'hi feia res de massa aigua. És ara que gràcies a la sequera és al revés. El lago és una propietat privada, inclús pescaven anguiles. Les aigües del lago provenen de lo que denominem la font de la Barzigau. Hi ha com una bassa de manar i passa a lo que diem el rentador o lavadero. Es bonito porque es un paseo muy bonito, está muy bien cuidado, el Vilabertran lo hace todo muy bien. Hacía mucho frío, hacía mucha tramontana por aquí y claro, las manos no se quedaban congeladas, pero cuando llegábamos al lavadero ya nos poníamos contentas porque el agua era caliente y quedaba la ropa más blanca, que quedaba la ropa. Aún sigue la gente viniendo, hay 3 o 4 personas que aún siguen viniendo los lunes. Quan arribo, trio tota la roba i poso taigua i el polvos. I després hi poso tota la roba. I au. Perquè avui, si no puc rentar el dilluns, ja no estic bé. Ui, la gent me diu, beneita, encara has d'anar a rentar la font. Bueno, a mi m'agrada i prou. Aquesta noia ve, després ve l'Encarna. Encara hi ha dones i la Roseta i la Mercè. Encara hi ha dones que van a rentar actualment. Almenys n'hi havia 10 dones al costat, una al costat de l'altra. Allà sí que era una xafarderia, allà, perquè anar rentant i anar parlant. Sí, mira, tothom deia la seua. Ja fa temps que venim, Mercè? Sí, molt. Mare de Déu. Tota la vida, quasi bé. Sí, de tota la vida. Eren petites que jo ja venia. Ja veníem aquí. Un dia una dona deia de Vilabertran, hasta les espardenyes poso-te a la lavadora. Bueno, posa-les. Ui, ui. Hasta rentaven aquí, la gent.
Hi havia molta gent que venien a rentar aquí. Tot el poble venia aquí, però que n'hi havia de lavadores llavors. Jo era jove llavors encara, i aquestes dones més grans, ui, ja hi venien de bon dematí per trobar puesto. Fem diferents tipus de pa, fem les barres, el pa de pagès, els llonguets, la coca, barres integrals. I soc el forner de Fleca Triola, on fem pa d'ençà 1959. Tinguem en compte que aquesta zona d'aquí, zona protegida, per tant no s'hi pot fer cap mena de construcció. Aquí no s'ha parlat mai de l'annexió de Vilabertran a Figueres. No interessa pas tampoc. És diferent de Vilatenim i Figueres, que era allà a la vora mateix, però aquí resulta que hi ha la Higueta i tot això, poc que podríem fer edificacions que vinguessin, que s'ajuntessin amb Vilabertran. Que volien incorporar al mateix temps que Vilatenim i Vilabertran a Figueres. Vilatenim ho van aconseguir, però Vilabertran no, gràcies al moviment dels veïns de tot el poble que ens hi vam oposar. Teniu l'experiència. Vilatenim. Vilatenien. El que el vol Vilabertran i els vilabertranencs, que sigui horta, que sigui horta i que sigui poble, amb una identitat pròpia. No volen que sigui ciutat. L'horta té futur. Si es desenvolupa bé, l'horta té futur. La gent menja verdures i l'horta de Vilabertran té fama per tot. Hortalitzes a Vilabertran, hortalitzes que van a Figueres, que van a Banyoles i que van a Olot, contínuament. Té un valor. L'horta a Vilabertran no es pot perdre, no es perdrà mai. No es perdrà mai perquè sempre hi ha un successor. Sí, tenim tomates, porros, pebrots, enciams, mongetes, tot el que l'article de l'horta, sí, de l'estiu i part de l'hivern, perquè ara ja anem de cares de l'hivern, sí. Arreglar tomates, netejar porros, cebes, tot això. Jo m'agrada l'estiu, la mongeta. Ella, la mongeta, les patates, són 4 generacions que passem per aquí ara en aquest moment. Doncs ja, goita tu, goita si em fa d'anys, ja poder 150 anys o més. El dia 3 de setembre se celebra la Fira de l'Horta. I què en fa la Fira és l'associació de joves que es diuen els mardissers. Els mardissers ja ve perquè abans aquí a Vilabertran el tenia horta. Ja, més o menys podeu imaginar que la gent hi tiraven els sucs de les vaques i fems per famar els horts. I aquest motiu ve d'això. Es crea la Fira de l'Horta per tornar als nostres orígens, que és l'agricultura. I després hem anat ampliant amb noves activitats, com visites a les hortes. És anar canviant o aconseguint que l'horta sigui una altra vegada rendible. Amb les 4 o 5 famílies que es dediquen a l'horta, quasi bé abasteixen tot el que és de Figueres, diguéssim. Què us agrada més, vendre, recollir? Cobrar, no? Cobrar, el millor és cobrar. Venien a comprar i s'emportaven 3 o 4 coves d'una cosa, 3 o 4 de l'altra. I res, llavors quedava poca cosa per vendre. Però ara no, ara és com un revenedor. Has d'anar a vendre, de vegades portes, vaja, ho has d'anar pesant de quilo en quilo i demà te'n mata. Per què? Perquè, esclar, no és que hi ha tant de supermercats. I aquests són els que ho han enfundat tot. No és el meu futur. No és el meu futur estar a l'horta. Això que és una feina molt maca, però ningú la vol fer. És molt sacrificada. S'hi ha d'anar de dilluns a diumenge. Ens venen gent de restauració, bars, hotels, botiguers. Aquests són els que a primera hora del dematí els tenim aquí. Després, a partir ja de mig de matí, doncs ve les dones més trempades,
i després cap a mig de matí la gent normal i corrent i te van comprant. I els 6 euros d'això, Tot hora. Ens venim dimarts, els dijous i dissabtes. No se sap mai, això. És una loteria, com vens a vendre. Cada dia és diferent. Cada mercat és diferent. Tenim treballant 3 morenos i després el meu noi i jo faig poca cosa, però sempre faig alguna cosa. Sí. I mira, collim el que tenim i anem a vendre al mercat i nosaltres, si no fos en aquesta pobra gent que venen a treballar, doncs que n'hi ha que en diuen mal i n'hi ha sort. N'hi ha sort perquè el blanc no vol treballar ningú. Tothom vol carrera, tothom vol Ja estem, ara. oficines. Estem. Només que callis ara, ja n'hi ha prou. No, has de dir el positiu. Això és veritat, És veritat. Morenos i Ávila Beltrán que estan totalment integrats. Sí, parlen català i tot. Sí, parlen català i tot. A peu, en bicicleta. I diuen adeu. O bona nit, diuen. O bona nit. Són educats. Si em sembla que ja fa més de 24 o 25 anys que ja viu aquí. Hi ha un morens que fa 24 o 25 anys que fan d'hortolà, treballen en portes d'aquí. És el capatàs, ja. Sí. I la seva mainada ja parlen català. Míralo, Arnau, míralo. Parles suahili o no? Català? Castellà? Bueno, arriba aquí a Beltrán año 80. En el país también trabajaba yo, horta y vaca. Hombre, Figuera, si no conoce a nadie, claro que son diferentes. Pero Vila Beltrán aquí ya conocemos todo. ¿Se ha sido padre aquí en Vila Beltrán? Sí. Tener dos hijas, uno que llama Penda y otro llama Adama. Hombre, bicicleta, claro, un poco para hacer gimnasio. Algo Vila Beltrán, todos son buena gente y pro. Y muchas gracias de Vila Beltrán. ¿Ya está? Sí. No era tan difícil. Sí, que es difícil. Yo ya hace 40 años que estoy aquí ya. Vine de Andalucía. Ahora da vuelta con la bicicleta. Ahí por los dos caminos, voy a Perlada, voy a Camana. Ahora vengo aquí del bar, del bar este de la iglesia. No, Figuera no me gusta. Allí hay demasiado ruido. Allí hay mucha gente allí. Yo ya estoy acostumbrado a estar solo y ya. Aquí tengo de todo. Buenos amigos, buenas amigas, aquí como si fueran familia. Igual que si fueran familia. Es que esto me hace la vida un karma, ¿no? Ustedes que ven recorriendo echando fotos, ¿no? Quan vaig entrar, molts nens eren de famílies andaluses, però molts. I llavors ara, aquests últims anys, hem tingut immigració d'Àfrica, nens de Gàmbia i del Senegal, però ja nascuts aquí. Al principi els hi costava, perquè és que a la casa parlaven la seva llengua materna, però de seguida agafaven el català i perfecte. El que passa que ara no en tenim, ara només n'hi ha 2, perquè els pisos s'han posat molt cars també aquí a Vilabertran i llavors no hi ha cases per llogar. I han hagut de marxar l'any passat, el curs passat n'han marxat 2 a viure a Figueres. Cada vegada hi ha més famílies que viuen aquí però que treballen fora, no? Llavors l'ambient d'horta, de gent del camp hi és molt poc i els nens ho coneixen molt poc, això.
Som una ZER, formem part de la ZER Canigó, que són 4 escoles. Primer perquè els nens no queden aïllats, no queden tancats. Com programem a nivell de ZER. Jo havia anat a l'escola vella i la nova la vam inaugurar nosaltres, aquesta escola. Amb el senyor Joan? L'any 50 i pico. O sigui, en el 54. Usant comand, no us fieu de les donzelles, mireu que us enganyaran. Adeu i adiós, Francisca la Flor de Vilabertran. En Josep Reig i Palau va comprar aquesta finca aquí, que eren una formació de 4 horts, i es va decidir construir-hi aquesta torre. Se'n va quedar en propietat el seu nebot, el famós Ramon Reig, que era un pintor, professor de l'Institut de Figueres. A l'any 58 es va fer aquesta proposta, que l'Ajuntament la comprés, habilitant-la per aquell moment per escoles, la part de darrere, per Casa de la Vila, i jutjat i dispensari. El patronat eren uns senyors que per amor al monestir de Vilabertran intervenien davant dels organismes oficials per obtenir subvenció i poder restablir el que era el monestir. La església es va cremar per la guerra, per tant es va repicar tota i es va fer la primera restauració del que és l'església de la manera que la veiem ara. Llavors vàrem iniciar, podríem dir, la segona fase del patronat, que era no restaurar, sinó tornar a adquirir totes les possessions. Tot el conjunt estava declarat Monument Nacional des de l'any 29. I, per tant, tot el conjunt que veiem dintre el pati interior, que veiem la plaça del Fort i el Palau Bacial, tot això estava en mans privades i vivia gent. Com van fer que van celebrar els 1000 anys? Van celebrar 900 anys, per això va ser 900. Això va ser de l'església. Sí. Però la muralla és més antiga que l'església. Ui, clar. S'hi va casar en Jaume, un d'aquests, la reina blanca de Nàpols. Imagina't, aquest monestir si té història. Aquesta creu, més o menys, és del segle XIV. Sembla que podria ser un regal de la reina blanca d'Anjou, que es va casar aquí, en aquesta església, i en la passada guerra civil, o incivil més que tot, la varen dipositar en un banc a París. I fins després de passada la guerra no va tornar a venir aquí. Lògicament és una peça molt valuosa, una peça única. No és un valor monetari perquè la creu és de fusta, forrada de plata dorada. Les pedres són semiprecioses, o sigui, no són pedres precioses. Se suposa que provenen de les ruïnes d'Empúries, perquè si us hi fixeu, porten un dibuix pagà. Vilabertran és pràcticament el més important que té el monestir. Aquest monestir és important pràcticament de tota Europa, però un claustre que no ha rebut cap transformació, o sigui que no hi ha una restauració, totes les pedres són les mateixes i estan al mateix puesto de quan es va construir en el segle XII. Això no és fàcil de trobar-se. Jo crec que és un poble digne de veure's. El paisatge que veiem del ciprés és pràcticament únic, és un paisatge que molts pintors el havien pintat o el pinten. Si veiem quadres d'en Ramon Reig, doncs veurem quasi a molts d'ells hi ha els famosos ciprers de Vilabertran, en Roure també els hi ha posat. Jo penso que fins ara es havia fet un creixement harmònic,
Potser ara hi ha la mentalitat de créixer per créixer i jo tinc por que això s'espatlli. I qualsevol visqui en una capital amb el bé que es viu aquí a Vilabertran. El que jo sempre et diré que els forasters venen a pobles per estar tranquils i no els agrada els olors que hi ha en un poble. I el pagès sempre ha d'agafar i sortir del poble perquè els habitants estiguin contents. Això sí que t'ho diré. Que aquí a voltar, perquè tots són ple de reparos de ciprers. Els horts tots són tancats per la tramuntana, que vol dir que això l'horta Vilabertran ja fa anys i anys i anys. Ja aquell temps ells van calcular que la terra era molt bona i que van procurar fer aquests grans tanques de ciprers, que no sé si els heu vistes, que n'hi ha centes. Ah, home! Amb la tramuntana no refredaràs mai ni agafaràs mai la grip, per freda que sigui, no sabies? Home, ja diu que la tramuntana, com plou, si fa tramuntana, ho tira tot avall, cap a Girona. I a Barcelona. La canya està molt lligada a Vilabertran, si res més no, potser més abans que ara, perquè abans estava molt lligada amb l'horta, aquí hi havia molta horta, l'hivern, quan no tenien tanta feina, anaven a tallar canyes. Ara s'ha perdut molt, perquè d'horta també s'ha perdut, la gent de l'horta no van a tallar canyes, llavors hem de refiar canya de fora, de rieres, que no són tan de bona espècie com les que hi havia autòctones d'antes, no? Llavors aquí, aquest poble, som 3, que ens dediquem al mateix, en Noguer, i Teix Bruc o Esteve Sala, i després nosaltres Brugat. Aquest poble tenia anomenada, o té anomenada, d'abans que les pomes de relleu de Vilabertran eren les més bones que es feien a la comarca. En cada casa es feia la poma de relleu. Que és una poma especial, que no sé com se diu. Com se diu aquesta poma? Verda donzella, reineta, donzella. No sé pas com se diu, però és una poma especial que no es desfà al coure. Fem 12 classes d'embotit, fem de botifarra blanca, fem de botifarra d'ou, botifarra de fetge, botifarra de cap en sang, botifarra de cap blanca, botifarra de pedaços, botifarra de tacos, la llonganissa, el xoriço, el fuet, la catalana, diversos embotits. Ara tinc 42 vaques de llet, 10 vedelles i un toro. Tota la vida he tingut vaques de meu pare ja en tenia i de porcs no he tingut mai. Sí, és un animal molt dòcil, no hi ha cap problema. T'ha d'agradar. I passar-hi diumenges i sempre Nadal, Sant Esteve i munyir, que s'ha de munyir cada dia. Vull dir que això no... ni vacances ni hòsties, aquí cada dia aquí s'ha acabat. El pare no. Les hores que hi fas és una mica mal pagat, però bueno, mira, s'ha d'anar aguantant. Perquè de plegat aviat n'és. O es plegar bé, un camió s'ho porta tot el matadero i net, això. I aquí és un poble que el jovent poden tenir 15 o 16 anys, som amics amb jo en tinc 44, vull dir, tots ens parlem tots igual i vull dir que no tenim cap... O sigui, no, un farà una cosa, un altre farà una altra, però vull dir, tots ens parlem i tots som amics i és una pinya. Per mi hi ha molt bona gent. I aquest jovent que puja ara al darrere nostre, vull dir, molt bona mainada, vull dir que... Estàs tu? Se fotràs el braç al final? Sí? Més endavant? Una mica, sí. Deixa la gorra. Va, vinga, firmem. Sí, se compren de petits i vas pujant, 3 mesos i mig o 4 ja fas una estria, i per els 4 mesos i mig acabes ja d'entrar al riu, netelles, torna a passar al veterinari, vacunat una altra vegada i tornem emplenat una altra vegada. I anar fent.
I ara, mira, hi ha el nano que va darrere, que se cuida de tot això. L'ambient que hi ha molt, sempre, molt maco. Vas aquí, vas allà, i en rones, i rius, i hi ha un ambient molt maco sempre. A l'hort porta més feina perquè has d'estar-hi traient i posant, és diferent del camp. El camp ara el blat de moro està 4 o 5 mesos, que més que anar a galo i prou, i l'hort no ha d'anar traient, i un dia sí o no ha d'anar collint. Mira, nosaltres anem al camp, collim el blat de moro, el collim de la mata amb una màquina, el portem amb el remol i llavors aquí el posem a la gàbia. Traiem les fulles, mira, ja veus, i s'enfilen aquí, se'n van a la màquina, els posem allà i s'assequen de manera natural. Amb el sol, la tramuntana, aquí es queda 3 mesos o 4, i després el desgranem i el venem perquè mengin les bèsties. I això s'està perdent, o sigui que d'aquí no gaire ja no quedarà ningú que ho faci, això. Hi ha de tot, és un poble petit però hi ha de tot. Tenim farmàcia, bancs, de tot. Carnisseries, de tot tenim. Aquest és el camí de Caboques. Ah, és el de Caboques, sí. Hi ha moltes pedres. Sí, ara veure si es camina bé. Exacte. Els de Figueres venen a Vilabertran i els de Vilabertran anem a Figueres. Ah, això. A vegades plou i no portem paraigua i ens hem de parar allà al pont. També vas a sortir Mira, d'aquí. un dia vam passar per aquí i vam trobar que es viu un home mort a dalt baix, us recordeu? Vam haver de buscar una ambulància i tot. I l'any passat un senglar. Ai, sí, un senglar. Ai, mare de Déu. L'any passat va travessar de lluny. Això és el ditxo que deien. Sí. Què deien? Que Sant Ferriol si de vol. Si de vol. I el que toca el tamborino n'ha perdut el fluvial, no? Això vull dir, no sabia com se deia, això. Bueno, què, noies, ja està, arriba allà a les sardanes? Anem. Ja sabeu com balla, si no els allà mirarem com balla. Vinga, això, anem a mirar com balla les sardanes. Bueno, vinga, anem-hi, passa després. Hi havia una gentada bàrbara abans. A peu de Figueres. Venien hasta a peu de Figueres, de Cabanes, de Peralada. De Figueres així es venien a peu. Doncs és que, de fet, la idea era fer jazz aquí al monestir, per aprofitar la qualitat del so. Jo penso que el romànic pensaven molt en el so i l'únic que fem és treure rendiment d'una cosa que tenim aquí a l'abast. Jo crec que va ser un dels primers de l'Alt Empordà. Sí. Em penso que primer que Vilabertran crec que havia estat Cadaqués. El Festival Internacional de Música de l'Empordà té 26 anys d'història, no? I va ser una iniciativa on hi va tenir molta importància també el fet de formar-se el patronat. I 14 anys enrere aquest festival, que havia de conviure amb molts altres festivals, va fer una aposta per especialitzar-se, no? Per adoptar una identitat pròpia que la distingís dels altres festivals i, per tant, s'ha consolidat, com a vegades es diu, com un dels festivals importants. Però que sí, el poble cada cop més respon assistint als concerts, que això també s'ha anat apreciant, que ha anat a més, que el poble pugui disfrutar-ho i se'n pugui sentir orgullós també
I que el festival sigui una bona excusa, una molt bona excusa, perquè molta gent visiti el poble que d'altra manera no visitaria i no coneixeria, no? Fa més de 25 anys que venim, a la fresca, més i tot. I tant. I els avis i tot venien. Ja els avis, sí, cap a 40 anys que prenem la fresca. I tant. Ara no ho veu vosaltres. Aquest estiu ha fet molta calor el mes de juliol i ha valgut la pena de baixar. Però això ja els vells hi baixaven. Maria, que ja hi baixaven? Ja els nostres sogres i els pares hi venien aquí a prendre la fresca. Saps què passa? Que venim aquí i aquest senyor me se queixa d'una cama, jo me queixo d'un peu, aquest som amb un bastó i aquí s'acabó. És que estem en l'edat del si no fos. Com el dia és curt, sortim més aviat. Quan el dia és llarg, sortim més tard. Per la claror. Mira. Bona nit. Hola, bona nit. Mira, aquí tenim un entrenador de futbol. Sí.